too. Oh my God, you're so big. You might be a little bit obstreperous. Funny, eh? Yeah. She's after waking up from a nap. So. Yeah, all right. Ara, més que mai, no podem descuidar la cuina. El pernil ja ha bullit 2 hores i l'aigua substanciosa que n'ha quedat s'aprofitarà per coure la col. Col amb gaèlic és caboste. En Brian no perd l'oportunitat d'ensenyar-nos una mica de gaèlic. Fins ara tots els productes que ens ha traduït formaven part també de la nostra alimentació quotidiana, però potser no passa el mateix amb el biaboc, el ruibarbre, una planta de la família de l'api que creix salvatge als horts i jardins d'Eire, però que aquí és pràcticament desconeguda. El gust amargant de la planta ha fet que, tradicionalment, el ruibarbre es prengui per postres. Se'l deixa coure amb sucre fins que es desfà, gairebé com una melmelada. A banda de la sopa de verdura, el plat principal, però, continuarà sent el pernil. S'hi fan uns quants talls a la cotna i s'introdueix clau d'espècia. En Brian el prepara com ho han fet sempre a la seva família, que és originària de Cork, al sud, tot i que hi ha altres receptes en què es bull directament el pernil amb la col. Sigui com sigui, el resultat té molt a veure amb un plat força popular a prop nostre. Això sembla la con de gallega. I com els gallecs són celtes també, és una curiositat que té. Finalment, el pernil s'amara d'una barreja de mel i llavors moltes de mostassa i tot seguit es posa al forn. El pernil cuit i les postres de ruibarbre són 2 exemples de cuina tradicional, però també són plats que actualment costa de trobar fora de les llars irlandeses, com la d'en Brian. But still, when they came here, my dad wants a steak, like... Yeah. Oh, the steak is typical as well. Yeah. Because the meat is good in Ireland, in general. Yeah, it is. But I reckon now, you look at Dublin now, between Thai restaurants, Mexican, Italian, French, whatever else, Spanish. But you don't, there's very little Irish. Well, the only traditional Irish food would be in the pub. Yeah, be in the probably pub or at home. But that wasn't common until recently either. Yeah. It was more of an English thing to have food in the pub. But now things are changing. Que bien huele, ¿no? Ara tots 3 tenen companyes catalanes com la Sílvia i la Gemma, o d'Aragó com la mare de la petita Nia, que no ha pogut venir al dinar. Tot i que entre ells predomina la cuina d'aquí, als nois tampoc no els ha costat gaire que elles apreciïn els plats d'Irlanda. El pernil al forn ens és molt familiar i fins i tot aquest colcannon és gairebé igual que un plat molt popular de la Cerdanya. És això, és trinxat. Sí, a vegades les coses té gràcia, eh? Sí, hi ha altres coses també que... Ja només falta enllestir les postres. Per fer-ho s'esmicolen unes quantes galetes de civada, molt típiques a Irlanda, i es barregen amb mantega. Tot plegat es posa com en un crumble, damunt del ruibarbre que ja ha agafat una consistència melosa. S'ensucra lleugerament per sobre i es gratina durant 10 minuts. But could not say. There's nothing to explain. No one to take the blame. Nothing to explain. No one to take the blame. Curled up inside. És una verdura. Sorprenent. És una verdura. És mala herba. Però de què seria? Sí, és una mala herba. És una mala herba. Però aquí no fem postres amb verdures. És curiós per això el gust que té. És molt àcid. Es menja molt la postre. Sí, perquè és gratis. Està en el jardín, està ahí. El ruibarbre seria un bon exemple d'aprofitament. A tot arreu ha passat que en èpoques de necessitat o de guerra, herbes o altres productes no consumits habitualment s'han acabat incorporant al receptari col·lectiu. Bueno, però això és com melmelada, no? Textures de melmelada. Portava sucre. Les necessitats del segle XIX ja són els luxes del segle XXI. Ja hem dit que la capacitat d'adaptació també ha estat sempre una característica de l'immigrant. El cançoner irlandès recull nombroses històries que expliquen les estades lluny de casa o la duresa de la feina.
com aquesta peça que conta la vida dels homes d'Eire emigrats a Anglaterra durant la Revolució Industrial per construir-hi les vies del tren o per asfaltar-hi les carreteres. Les històries, de vegades dures, de vegades nostàlgiques, que expliquen aquestes cançons, s'han originat sovint als pubs, autèntics centres de reunió de la societat irlandesa, una societat a qui agrada trobar-se amb els amics, que potser no costen de fer tant com aquí, i de parlar sobretot d'explicar-se coses. Aquesta actitud es trasllada a la música en el que s'anomenen Sis Junts, com la que cada setmana aplega aquest grup d'amics sota un nom que per si mateix explica la filosofia de les trobades. El reel és un tipus de música de ball tradicional que permet encadenar diferents peces sense programa establert, tal com demana l'esperit de les Sis Junts. Aquest ball espontani ens ha fet pensar en l'Ela, no ens n'hem descuidat. Aquest cop, però, la retrobem atrafegada a la cuina amb una amiga seva, l'Ònia, que l'ajuda a preparar el sopar. L'Ela comparteix el pis amb altres amics, com l'Arantxa i en Kieran, que ara arriben de comprar cerveses. És curiós veure com en l'inici de l'activitat en aquesta cuina es fan servir els mateixos ingredients que a casa d'en Brian, patata i pastanaga. Com que l'Ònia és del centre del país, de Mullingar, anomena les patates en gaèlic d'una manera diferent. Si ho recordeu, ell en deia prota. Fati. L'Ònia fa poc temps que és aquí i ens explica que li ha sorprès la semblança entre el gaèlic i el català pel que fa a política lingüística, però com sempre tot depèn de l'interès de la gent. Escuela, todos estudiantes aprender el gaèlic, pero no hablo mucho. Però cada vegada més hi ha més gent que parla el gaèlic i també en el nord. Hi ha com un moviment de promocionar-ho més i per dependre de l'escola, si és més catòlica o protestant. L'Ela, que ha crescut a l'Ulster, coneix bé les dificultats que sovint hi pot haver per encaixar els interessos polítics i culturals amb el sentiment de pertinença a un país. Actualment, només un de cada 3 irlandesos sap poc o molt gaèlic. Tot i això, els hem demanat que, com en Brian, no deixin d'ensenyar-nos en paraules a mesura que vagin fent el dinar, com ara ceba, que en aquest cas comparteix origen amb l'anglès. La ceba, la patata, la pastanaga i la carn formen part d'un dels plats més populars d'Irlanda, gairebé entronitzat com a plat nacional. Hi ha moltes variants per fer un bon Irish stew i en general s'assemblen força a la manera d'estofar el nostre país. L'Ela el fa en carn de vedella, encara que pel que sembla el plat originari tenia el xai com a protagonista, convertit en carn d'escorxador per influència anglesa, ja que abans era més preuat per la llana i la llet. Está muy bien, estoy ahora feien la estofat. ¿Tienes hambre? Vale, que no comes nada antes, por favor. Tal com aconsella l'Ela a un dels convidats, aquest àpat és consistent i complet i això el converteix en plat únic. La carn es comença a sofregir i en comptes de conyac o vi ranci, que hi posaria molta gent, l'Ela no pot evitar de posar-hi whisky irlandès. Oh my God! Quina oloreta! És molt important, en aquest punt, no deixar de remenar perquè la carn enfarinada no s'enganxi. Un cop la ceba s'hagi enrossit una mica, arriba el moment d'afegir-hi l'ingredient que donarà nom al plat. Ui, molt pequeñes. Ara és l'ingredient secret. Per molts irlandesos, posar-hi cervesa negra és com afegir brou al guisat. No hem d'oblidar que no deixen de ser cereals fermentats, amb alcohol, això sí, però que s'evapora durant la cocció. El gust fort i una mica amargant de la cervesa dona una textura original a l'estofat. Per la tarda, y good evening es más... Sí. Sí.